L'autodeterminació és imprescindible. Futur. És un dret natural. Emancipació. Llibertat. És un deure. És dignitat. Defensar la terra. Democràcia. Llibertat. Existir. Un dret fonamental. Respeto. Futur. Realització. Esse. Sobirania. La majoria d'edat política. És alliberament. Progrés. Llibertat. Una gran oportunitat. Democràcia. L'infinit. Reconeixement. És justícia. Antifranquisme. Participació. Necessària. Diversitat. Dignitat. El dret a ser. És esperança. És el dret a decidir sobre la independència. Sí. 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 Sí a l'autodeterminació.